Bé, doncs, bona tarda, benvingudes i benvinguts a la Bienal, perquè som dels primers, Begoña, en donar el tret de sortida a la Festival d'enguany. Moltes gràcies per la vostra presència. Avui parlarem, o discutirem, o posarem en comú certes coses al voltant d'un personatge que en general espanta. No sé la teva experiència com a docent com és, no? Però quan jo m'havia d'examinar de filosofia quan anava a l'escola i sortia Kant, ostres, paraules majors, no? Però en canvi veig que hi ha molta gent aquí, per tant, Kant aixeca pors i passions també, no? El que us volem proposar aquesta tarda és, aprofitant que enguany es celebra o commemorem el tricentenari del naixement de Kant, Kant va néixer el 1724 a la ciutat de Königsberg, i va morir el 1804, també a la ciutat de Königsberg, doncs us proposem tenir una estona de reflexió, de debat, de conversa amb Begoña Román, que molts de vosaltres la coneixereu. Begoña Román és professora agregada a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona, amb seu aquí al centre, per tant, no gaire lluny d'aquí. Dos són els seus principals temes de recerca. Podríem dir que d'una banda l'ètica, no? La qüestió dels fonaments, des d'una perspectiva deontològica, kantiana, dialògica, d'acord? I de l'altra l'ètica aplicada, és a dir, sobretot la reflexió de com poder dur a terme tota aquesta reflexió teorètica al camp pràctic, sobretot de la bioètica, no? En aquest sentit, la Begoña presideix el Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, és vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya, del Comitè per la Integritat de la Recerca de Catalunya, del Comitè d'Ètica Assistencial i del Comitè d'Ètica de la Recerca en Medicaments, tots dos de l'Hospital Clínic de Barcelona. Per tant, és una persona que, a part de la reflexió teòrica sobre la filosofia kantiana, perquè Kant és un pensador eminentment teòric, tot i que té un impacte important, diguem, de la vida quotidiana, ella l'ha volgut o l'ha sabut sobretot traslladar al camp de la praxi, no? Sobretot de la bioètica. Ha volgut la casualitat o no que avui, 8 d'octubre, també sigui, diguem, la data en què fa 20 anys va morir Jacques Derrida. Jacques Derrida és un dels representants més importants, si no el més important, de la filosofia de la deconstrucció. I bé, jo crec que hem de començar precisament per una pregunta obligada, no? És a dir, com podem deconstruir Kant? Sobretot perquè Kant, diguem que l'acompanya en una sèrie de clichés no gaire agradables, no? Que si era molt seriós, molt rígid... No sé, com ho veus, Begoña? Bueno, primer de tot, la persona Kant era una persona molt afable. Li encantava convidar a casa a dinar i tenir converses que no fossin sempre de filosofia. Li agradava molt conèixer el món, perquè Königsberg en aquell moment era una ciutat portuària que tenia molta vida i, per tant, era un home que li agradava la conversa, li agradava molt l'estudi, li agradaven les rutines, però no és un home fred o un home seriós. El que passa que sí que és cert que és una persona que va haver de treballar moltíssim, perquè va aconseguir tard, quasi amb 50 anys, l'estabilitat econòmica a la facultat. I, per tant, va haver de fer moltíssimes classes, perquè la precarietat econòmica, no només dels professors universitaris, no només és d'aquest temps, sinó que ja era d'aquella època i ell no era noble. I, per tant, li tocava treballar moltíssim i va haver de tenir una vida molt austera i molt recollida perquè havia de preparar contínuament les classes. I va estar calladet fins a 50 anys, pràcticament, i es dedica a escriure la seva gran obra, que ve d'un home que ja és madur, ja és sènior, no és allò que podem veure amb Hume, que escriu amb 21 anys ja la seva obra. En Kant, no, l'obra de Kant ja és una obra sèria, madurada, i jo ho reconec, amable de llegir no és, però és realment interessant les propostes teòriques i pràctiques que ens fa, no? I jo diria que a l'haver de treballar tant i haver de preparar tant les classes, penseu que va comprar una casa allà, grandet, i feia classes a casa. I havia comprat una casa que li permetia rebre els alumnes a casa per poder continuar explicant. Per tant, era un home que estimava l'estudi, estimava la transferència de coneixements i va donar classe de tot.
des de filosofia, a fortificacions, a matemàtiques, a lògica, i se va passar tota la vida estudiant. I gràcies a ell es va fer un magnífic sistema filosòfic, encara jo crec molt vigent. Sí, de fet, jo crec que Kant és un d'aquests grans pensadors que quan hi passes per ell te n'adones que alguna cosa ha canviat, no? De fet, paraules tan habituals del nostre ús quotidià com pugui ser fenomen, com pugui ser imperatiu, imperatiu categòric, potser no l'utilitzem tant, no? Però això és una cosa imperativa, no? Això ve de Kant, sobretot, no? O la paraula sublim, no? És una experiència sublim. Kant, d'alguna manera, ha ajudat a popularitzar i a fer extensiu l'ús de totes aquestes paraules, no? Però a mi una de les coses que sempre m'ha sorprès molt de Kant és que, clar, estem parlant d'un pensador que és molt cosmopolita, no? Com molt bé has dit tu, molt preocupat, diguem, per presentar una concepció global de la filosofia i de la convivència, però no va sortir mai de Königsberg. I això xoca una mica, no? Perquè sempre ens diuen, escolta, surt i coneix món, no? D'alguna manera Kant va conèixer el món, el va pensar, el va entendre, inclús el va arribar a transformar sense moure's de casa seva. Com pot ser això? Bueno, jo he subratllat primer de tot que com que havia de treballar moltíssim, tenia unes rutines molt endreçadetes, era hipocondríac, o sea, tenia molta por... Hipocondríac. Ell tenia molta por a emmalaltir, tenia molèsties intestinals, i jo crec que se li juntaven bastantes coses. Una, que no tenia temps, més que per treballar i per estudiar. Quan va poder fer-ho, lo de viatjar, ja s'havia acostumat a no fer-ho. Però sobretot, li agradava molt estar-hi al dia mitjançant revistes, llibres i converses de què passava al món, i sabia, estava bastant al dia de què passava al món a partir de converses, dels diaris i dels llibres. Però jo crec que li incomodava el viatge. I si permeteu, jo això ho puc compartir. O sigui, no li compensava l'esforç que havia de fer per arribar-hi a conèixer. I llavors era un home de rutines, dels seus estudis, els seus menjars, les seves classes, i això de viatjar jo crec que el trasbalsava, però suplia la curiositat que li podia satisfer el viatge amb les experiències de les converses i dels llibres. D'alguna forma, jo quan vaig fer la tesi doctoral, que vaig haver de passar per Kant per uns temes que vaig estudiar en el seu moment, no? Podríem dir que hi ha molts Kants dins de l'obra de Kant, i hi ha molts kantismes, i encara hi ha més clichés sobre Kant, no? Ens podries dir una mica, anirem una mica per parts, és a dir, quants Kants hi ha, quantes obres té, quines són les obres més importants, que fonamentalment són tres, són les tres crítiques, però hi ha moltes més obres, no? I moltes més reflexions, però a nivell de clichés, i lligant-ho una mica amb el que comentàvem a l'inici de Derrida, no? Hi ha molts Kants, no? Hi ha el Kant de l'estètica, no? Del cliché d'un quasi romàntic, hi ha un camp molt rigorós i molt rigorista amb l'ètica, però això també estaria bé potser discutir-ho. Hi ha un camp molt més relativista, podríem dir, en el camp del coneixement, a la filosofia del dret també. I després les lectures que es fan de Kant, no? No és el mateix el que es diu la filosofia continental o la més metafísica, la més dura, no? La de tradició centre-europea, que fa lectures kantianes molt denses, a lectures molt més analítiques i molt més lògiques que fan una altra lectura. No? Així, grosso modo, doncs, podries dir quants clichés o quins són els clichés més interessants o més rellevants que hi ha de la figura de Kant? Sí, jo, des del punt de vista més de la seva filosofia pràctica, del pensar què haig de fer, perquè és conegut de Kant aquestes fórmules de les tres preguntes que se resumeixen en una quarta... En la crítica raó pura no apareix la quarta, però més o menys és conegut que ell se va dedicar a contestar què puc conèixer, què he de fer i què puc esperar. I tot això se resumia en què és l'home. No? La quarta pregunta surt en la lògica, però no surt en la crítica raó pura. I aquestes quatre preguntes, al llarg de la seva obra, més o menys les va contestant. I si alguna cosa caracteritza a Kant és pensar els límits. És a dir, els límits del que puc conèixer, els límits sobre el que puc fer, els límits sobre el que puc esperar i l'ésser humà com una criatura finita, limitada, però que pot fer moltes coses malgrat els seus límits. Clichés en l'àmbit clarament de la filosofia
pràctica de la filosofia del que és possible per la llibertat, jo voldria compartir amb vosaltres 5, 4 bastant coneguts i un més peculiar meu. El primer és dir que la filosofia pràctica kantiana, la ètica kantiana, és una ètica buida de contingut. Perquè l'imperatiu categòric diu això de obra de tal manera que puguis voler que la teva màxima esdevingui llei universal. No? Clar, no te diu res, fes això o allò altre, no te dona la recepta. Si tu esperes un consell que te digui fes A, B o C, això Kant no t'ho dona. Te dona una fórmula, que és la de l'imperatiu categòric, que està formulada de tres maneres, més o menys, però no te diu què has de fer. I això fa que els Hegel, entre altres, li digui que l'imperatiu categòric està buit de contingut. Per què? Universalitzar la màxima, això en concret què vol dir? Jo crec que això és fals. Perquè si tu saps, si llegeixes la fonamentació de la metafísica dels costums, que no és una obra fàcil, tot i que és curteta, però és de les més fàcils de Kant, ell diu que les tres fórmules de l'imperatiu categòric són sinònimes. I la segona fórmula de l'imperatiu categòric diu tracta la humanitat, tant en la teva persona com la de qualsevol altre, sempre com un fi en si i mai només com un mitjà. Ja està parlant d'humanitat en la teva persona. O sigui, la humanitat no és el conjunt d'éssers humans. La humanitat és un valor absolut i en la teva persona, per la qual la persona, si no tracta bé la humanitat en la seva persona, es pot deshumanitzar. I ets indigna quan no tractes la humanitat en la teva persona o en la de qualsevol altre com una persona humana. Però és que la tercera fórmula diu obra com si fossis el legislador en el regne dels fins. I qui són els fins? Els fins en si, el valor absolut, que és cada persona, perquè les persones tenen dignitat, les coses preu, una altra paraula cabdal en Kant, la dignitat. Per tant, hi ha contingut. Quin és el contingut? El respecte a la humanitat, en la teva persona i en la de qualsevol altre. Però és que, a més, arriba a dir-nos que hi ha dos fins, dos finalitats, dos propòsits que sempre s'han de perseguir. Fins deures. Fins deures. Una, l'autoperfecció moral. Fes de tu la teva millor versió, fes de tu una persona decent, i això ho aconseguiràs si i només si promous la felicitat del proïsme. Això és el deure de Kant, promoure la felicitat del proïsme i en això tu t'aconsegueixes ser feliç. I diu, i no metergiversis els termes, no es tracta de que els altres s'autoperfeccionen per fer-se feliç, per fer-se feliç a tu. Per tant, no és cert que sigui buit de contingut. Segona, diuen que l'imperatiu categòric kantià és insensible, perquè és el filòsof del deure, del du sollst. És en la Zaratustra de Nietzsche, en les tres transformacions que pateix l'esperit, és la càrrega del camell i és el deure entès com coactiu, com repressiu, i és conegut que el deure és un deure racional. El deure no és seguir les teves inclinacions, en vocabulari kantià, avui en dia diríem emocions o sentiments. Per tant, es diu que quan Kant demana actuar amb imperatiu categòric és sense sentiments. No és veritat, és inevitable actuar amb sentiments. El que és censurable moralment és que, en paraules kantianes, el motiu pel qual tu te determines, el fonament de determinació, la raó fonamental per la qual tu decideixes fer una cosa o una altra, no pot ser el sentiment. Per quina raó? Perquè el sentiment no depèn de mi. El sentiment m'afecta i jo constato en mi l'afectació, però no pot ser el que decideixi, perquè jo seria no agent moral, sinó reacció moral. No tindria una agència moral. Per tant, no és cert que l'ètica kantiana sigui una ètica insensible. La tercera, tercer tòpic, cliché, és que és un irresponsable, perquè com que el que mana l'imperatiu categòric és que la voluntat sigui bona i la voluntat és bona és aquella que compleix el deure, tu ets coherent, la teva voluntat és bona, caigui qui caigui, arriba a dir fiat justitia et pereat mundus, no? Guanyi la justícia malgrat que caigui el món. I això ha arribat a fer pensar que Kant se preocupa de la coherència de la voluntat. En terminologia de Max Weber, és una ètica de la convicció. Jo faig el deure pel deure, i clar, la crítica és, i de bones intencions l'infern és ple. Si tu ets molt coherent i tens la consciència tranquil·la, però te desentens de les conseqüències de la teva acció, i aquí cal fer una precisió interessant. Que Kant no sigui un conseqüencialista és cert. El que converteix l'acció en bona no és el resultat de l'acció, perquè això no depèn de mi. De mi depèn posar l'acció al món.
perquè això depèn de la llibertat. Ara bé, una vegada poso l'acció al món, s'escapa. I les conseqüències que s'escapen de la meva voluntat no me són imputables. Per tant, no és conseqüencialista perquè no és la conseqüència el que fa que l'acció sigui bona. Però això no vol dir que se desentengui d'ella. Perquè quan Kant se pregunta, obra de... estic obrant de tal manera que la meva màxima sigui universal, estic tractant a la persona com un fi en si, només com un mitjà, estic mirant en aquestes circumstàncies on jo em trobo ara, quina seria la millor decisió a prendre? I tant que té en compte les conseqüències, però no és el fonament de determinació. Un altre cliché, i aquest és curiós, perquè això és molt típicament espanyol, Kant a Espanya entra com si fos o bé un ateu redomat, i per tant, Balmes diu que és un perill, Balmes, el nostre filòsof català, considera que és un perill públic, aquest home és, va ser perseguit en Alemanya perquè hi havia una censura religiosa contra ell i va considerar que la seva ètica era atea. Per què? Perquè la darrera autoritat moral no és Déu, és un mateix. L'imperatiu categòric en realitat és no veigis a més norma que la que la teva raó, que ets tu, t'hagis donat. I van dir que era un filòsof ateu. I no és cert això, perquè Kant postula Déu, però el postula, no el demostra. Però altres van dir que era un filòsof que havia expulsat a Déu per la porta gran, perquè la metafísica i tot el que es considera Déu no és autoritat religiosa última, però se li cola per la finestra. I per tant, altres crítiques a la seva religiositat és que fa trampa. No és ateu, però tampoc és una filosofia secular, del tot, diguem-ne, laica. Ahí també hi ha clichés, la religió en Kant és un tema interessantíssim i peculiar que contesta la pregunta què puc esperar una vegada fet el deure. I el darrer cliché, que aquest és menys conegut, és que el que ve dels propis kantians, com els seus deixebles, Apel i Habermas, que diuen que Kant és un filòsof de la consciència. És un filòsof que quan se pregunta he d'actuar conforme al deure, és un, perdoneu-me la grolleria, jo me lo guiso, jo me lo como. És un experiment mental. Jo, en el meu fur intern, en la meva consciència, calculo si és correcte que la meva màxima fos universal, si estic tractant aquesta persona com un fi en si, i si això estaria bé que jo fos el legislador. I diuen que això és una filosofia cartesiana, una filosofia tancada on els altres no deixen de ser un alter ego en mi, però jo. I diuen que és una filosofia solipsista, que és una filosofia de la consciència i, per tant, una filosofia monològica. I jo crec que això no és del tot cert. Perquè quan Kant, que està discutint amb Rousseau i està interioritzant la voluntat general de Rousseau, i està discutint amb Hume, que havia decidit que l'ètica havia de ser emotivista i, per tant, deixar-te portar per les emocions, ell vol fer una ètica en què la voluntat general, que és la de tota la humanitat, estigui en la meva persona. I, per tant, quan està pensant en la universalitat de la màxima, està pensant en la universalitat dels humans. I, per tant, no està pensant només en mi. Jo crec que aquests serien uns 5 clichés que fan que l'ètica kantiana no sigui en absolut, com diuen alguns nietzscheans, que l'imperativo categórico hiede a sadomasoquismo. Lo digo en castellano porque lo leí en una argentina que me va arribar a l'ànima. I vaig dir, ¿cómo que hiede a sadomasoquismo? Perquè és el deure pel deure, desencarnat, sense sentiments. No té res a veure amb això. És una filosofia molt, molt, molt humanista en el sentit de veritable amor per la humanitat. Però és un amor, això sí, racional. No patològic, per dir-ho en les seves paraules. Molt bé, déu-n'hi-do. Hem començat a estar la cosa sèria ja, hem entrat ja en matèria. Abans, per això, de puntualitzar un parell de coses que has dit sobre el tema de l'ètica, si et sembla, anem per les preguntes, que molt bé has dit, no? És a dir, Kant em planteja la crítica de la raó pura. La crítica de la raó pura és la primera de les grans edicions crítiques, la primera de les grans obres de l'època crítica de Kant, no? 1781, primera edició, 1787, segona edició, i cap al final, com molt bé dius tu, planteja Kant que hi ha tres preguntes que ens hem de fer, no? Què puc saber, què he de fer i què puc esperar, no? Després hi ha la quarta, que l'antropologia sobretot diu que recull totes aquestes
tres preguntes, que és la gran pregunta absent avui en dia, en qualsevol reflexió que fem, que és què és l'ésser humà. No? Avui en dia sembla utòpic plantejar-se això, perquè clar, l'home ha mort, no podem anar a meta categories perquè d'alguna manera estaríem reduint la complexitat. No? Jo crec que d'alguna manera hem de fer l'esforç de pensar la complexitat precisament des d'aquesta pregunta, de les preguntes kantiana, perquè és la pregunta que resum, diguem-ne, totes les altres preguntes. Per tant, és una pregunta sempre oberta, no? Què és l'ésser humà? És una pregunta que es transcendeix cap a ella. Però bé, anem a la primera pregunta. Què puc saber? Que és bàsicament el que intenta respondre un llibret de pràcticament 600 pàgines, com és la crítica de la raó pura. Jo t'he de confessar que quan llegia Kant a la carrera era com una espècie com de porta que tanca malament. No? És a dir, anava allà i dic, bueno, a veure si alguna manera de que aquesta porta tanqui, i naturalment ho feia malament, anava a portassos, podríem dir, a cops de porta, quan la porta s'arregla canviant el marc, no apretant o donant-li cops a la porta. No? Dic tot això perquè quan vaig poder entendre l'estructura sintàctica, gramatical i de lèxic kantià, tota la filosofia kantiana va caure com un dòmino. No? En aquell moment allò se'm feia bola, des de la primera pàgina no en tenia res. No? De fet, hem de dir que el títol ja dona pistes de la complexitat del que vol dir Kant, perquè per Kant no és el mateix entendre que conèixer, que pensar. Per tant, el títol de la nostra sessió, que és Entendre Kant d'una vegada, Kant ens diria, escolta, un moment, no sé si em podeu entendre o no em podeu entendre, no? Tampoc sé si em podeu conèixer o no conèixer. No? Dic tot això perquè precisament la crítica de la raó pura entra en aquestes disquisicions, no? Què vol dir enteniment, què vol dir coneixement, i hi ha una diferència que estableix cabdal que jo crec que té molt a veure amb un tema actual que ens preocupa i que ens ocupa, que és la qüestió de la veritat, de la postveritat, què podem saber, què no podem saber i què vol dir món i tot plegat, no? Que ens genera molta angoixa, molta desorientació i al mateix temps una sensació de vulnerabilitat perquè creiem que tothom pot fer el que vulgui amb les nostres certeses. No? Kant estableix una diferència o una oposició entre el fenomen i el noumen. No? Podríem entrar en disquisicions molt concretes de noumen, cosa en si, perquè no és ben bé el mateix, però vaja, bàsicament seria fenomen és allò que apareix i noumen és allò que és en si. No? Per tant, només podem conèixer les aparences, és a dir, com se'ns apareixen les coses. No? Jo estic aquí davant vostre, per tant, vosaltres creieu que jo porto uns texans blaus, una camisa amb unes cosetes blaves, etc etc. Però en si mateix no sabeu si realment el color blau és blau en si o el texà és texà en si. No? Aquesta oposició kantiana, que ha marcat radicalment la història de la filosofia, diria jo, moderna i sobretot postmoderna, perquè la postmodernitat ha basculat molt o ha tirat molt del fil d'aquest fenomenisme fins a dir que tot és fenomen i no hi ha res més darrere del fenomen i que la realitat és com una ceba a la que li vas traient les capes i al final et quedes amb no res. No? De quina manera creus tu que aquesta qüestió té a veure o no amb la qüestió de la postveritat, per exemple, i de quina manera Kant ens podria ajudar o sortir al rescat per intentar desfer malentesos que puguin haver-hi al voltant d'aquesta oposició, precisament. A veure, hem dit que el concepte de límit i de condició de possibilitat, els dos, això que Kant anomena, ell l'anomena transcendental, que no té res a veure amb transcendent, perquè és un vocabulari molt seu, ell sap que l'ésser humà pot fer ciència. Sap que pot fer ciència, és a dir, nosaltres podem conèixer la realitat tal i com nosaltres la percebem. I per tant, la ciència és una ciència sobre els fenòmens, sobre els objectes percebuts. I aquesta és la primera revolució que ell fa. És el subjecte qui posa ordre a la natura i ens permet fer ciència i per tant tenir un concepte de veritat. Però el concepte de veritat de Kant no és el concepte de veritat del realisme anterior a la filosofia moderna. El concepte de veritat, que és el sentit comú, no? Veritat és l'adequació de l'enteniment i la cosa. I la cosa és l'objecte, i per tant la veritat és l'objectivitat. En Kant, l'objecte en si, allò que és en ell mateix, nosaltres, els humans, no el podem conèixer. Per tant, hi posa un límit. Com sigui la veritat en ella mateixa, objectivament no la podem conèixer. Però nosaltres captem, gràcies a la nostra sensibilitat, els sentits,
com endrecem aquestes dades i com conceptualitzem i parlem i fem judicis, això depèn de la nostra estructura racional, crítica de la raó, es tracta d'explicar, analitzar com funciona la raó per a conèixer, i aquest ordre que posem al món ens permet fer ciència, i la ciència ens serveix per dir què criteri, què afirmacions se poden corroborar empíricament, i això és veritat. No perquè sigui objectiu, sinó perquè és intersubjectiu. Què significa objectivitat en una filosofia que declara incognoscible l'objecte? Intersubjectivitat, que tots els subjectes es posen d'acord. I per què tots els subjectes se posen d'acord? Perquè tots reben el mateix estímul i l'endrecen racionalment d'una determinada manera. I podem dir, això és una taula. Tots veiem una taula, i si algú no la veu, que s'aixequi, que la veurà. I si no la veu, té un problema. El que no podem veure és que allò que provoca en nosaltres el fenomen sigui efectivament una taula. No podem anar més enllà del fenomen. Quan vols anar més enllà del fenomen, fas metafísica i, per tant, especules. Però podem fer ciència i la ciència ens ajuda a emancipar-nos, perquè ens ajuda a erradicar ignorància sobre morir-se d'una malaltia que podríem erradicar amb un tractament o amb una operació. La veritat ens farà lliures, però és una veritat humana. Però el noumen, la cosa en si, més o menys, existeix. I aquí ve una pregunta interessantíssima. Com pots dir de que el com que existeix si no la coneixes? És una bona pregunta, no? Per dir que aquell com existeix hauries de conèixer la cosa. No, jo sé que allò que provoca en mi la visió, el fenomen de taula, existeix, però jo no puc conèixer més que la taula. Però no puc dir que la taula que jo veig sigui idèntica a allò que provoca la visió de la taula. M'esteu seguint? La adequació no és entre l'enteniment, el que jo veig, i la cosa, sinó entre l'enteniment i l'enteniment. Miro més l'enteniment d'un altre, no? La intersubjectivitat. Però la cosa existeix perquè jo no m'invento l'impacte sensorial en mi. Perquè per molt que jo vulgui que aquí ara aparegui Brad Pitt, a mi m'agrada Brad Pitt, no apareixerà. Per què? Perquè el noumen, la cosa, existeix malgrat que jo no la puc conèixer. I això va crear tota una polèmica amb l'idealisme absolut o l'idealisme transcendental. I això, en la física quàntica, en la física contemporània, l'altre dia amb el professor doctor Jou, David Jou, deia és que cada vegada més se li dona més raó al tema del noumen, perquè nosaltres no podem percebre més que el que podem percebre. I gràcies a que podem percebre, podem tenir una gran institució com és la ciència, com és la veritat, però també una gran percepció dels límits. I a mi m'agrada una metàfora que és kantiana, i a vegades Kant té textos bonics, poques vegades, però a vegades té textos bonics. I el text del Colom és molt bonic. Ell està criticant una miqueta, però també lloant a Plató, però jo extrapolo la reflexió sobre el colom. I diu, el colom se queixa de que l'aire li impedeix volar a la velocitat que ell voldria, perquè és un obstacle al seu vol. Però vet aquí que no se n'adona que l'aire és la condició de possibilitat del vol. Els límits no me permeten conèixer la realitat tal com aquesta és, però me permet fer ciència. Un concepte de veritat que me permet orientar-me en què és veritablement intersubjectiu i què estic especulant. I com que ell defensa la primacia de la raó pràctica, és a dir, del que és possible per la llibertat, la veritat està al servei de la llibertat. Quan nosaltres abdiquem de la veritat, no tenim una brúixola per orientar-nos i per prendre decisions amb consistència de veritat i, sobretot, ens sucumbim a la ideologia, perquè no hi ha criteri sobre veritat. I per això la postveritat és tan perillosa, moralment parlant, i tan ingrata amb una institució que ha generat tant de progrés, del que ell era un gran defensor, com és el progrés civilitzatori que ell va defensar mitjançant la Revolució Francesa. De fet, és molt interessant tot això que comentes, però
Jo sempre em cant en aquest tema del fenomen, li veig una tensió que mai sé com resoldre. És a dir, jo crec que Kant va més enllà del fenomenisme, en el sentit que per tu dir que la cosa en si no és igual que el fenomen, has de conèixer alguna cosa de la cosa en si per dir que no és igual que el fenomen. Si no, com ho pots dir? Pots dir com a molt que no saps si és o no el mateix, però per tu dir no, l'aparença amb la que jo intento veure aquesta plaça amb aquests arbres, no sé si s'escau amb com és exactament la plaça i l'arbre. Bé, he de tenir algun coneixement positiu d'aquesta plaça per dir que potser estic equivocat. No? Ho comento perquè jo crec que hi ha unes dialèctiques internes dins de Kant i dins del coneixement que fenomen i noumen no són oposicions tan clares, sinó que un porta l'altre i es van buscant i les pessigolles, podríem dir, no? D'alguna manera i d'alguna altra. Amb això que has comentat de la postveritat, m'ha fet pensar també en aquest altre petit text que té Kant sobre la mentida, no? Que si puc dir alguna mentida en algun moment donat, no? Encara que sigui per ajudar a un bon amic que està en una situació de risc. No? I això ho lligo directament amb la pregunta sobre la segona crítica, la crítica de la raó pràctica, que és de la qual n'has fet una exposició i diria que inclús també una certa defensa abans. No? Jo t'he de dir, jo t'he de confessar que sóc un admirador, un fan de la crítica de la raó pura de Kant, de la pràctica menys, em costa una mica més. No? Com que sóc una persona que tendeix a l'ansietat i a la tensió, diguem-ne, mental, no? Tot el que sigui deure, culpa, em genera... no acabem d'anar bé, no? I clar, i si li poses Freud per aquí al mig, dius, home, ja ho tinc, eps, això aquí no anem bé, no? I en canvi tu has dit que no, que Kant sí, demana que seguim l'imperatiu categòric i tal, però no és una experiència opressiva o angoixant. No? Aquí no ho acabo de veure tant i m'agradaria que poguessis potser avançar una mica en aquest sentit, no? En el sentit de que fins a quin punt, avui que estem en una societat on precisament la paraula deure genera tant de malestar, no? És a dir, tot el que sigui deure sona lleig, sona d'alguna forma com que coacciona les nostres llibertats i la meva experiència expansiva, no? De quina manera podem recuperar una noció de deure que sigui una mica que lligui amb allò que tu has dit a l'inici, no? Una possibilitat de viure'l d'una forma que no sigui angoixosa, culpabilitzadora o freudiana directament. En aquest llibre de la crítica raó pràctica hi ha una nota a peu de pàgina que és molt passada per sobre. I sens dubte que Kant va ajudar a que ell passés per ser conegut com el filòsof del deure. Però si tu coneixes una mica més en profunditat l'obra de Kant, Kant no és el filòsof del deure, és el filòsof de la llibertat. És el filòsof de la il·lustració. És un filòsof que va defensar la Revolució Francesa, llibertat, igualtat, fraternitat. És un filòsof que, quan ell parla en la nota a peu de pàgina de la crítica raó pràctica, la nota diu així, la moralitat, perdó, sí, ho he dit bé, la moralitat és la ratio cognoscendi de la llibertat. I la llibertat és la ratio essendi de la moralitat. Això és una classe de Kant, us ho explico. Jo descobreixo la llibertat fent-me la pregunta per què haig de fer. Si a mi em diguessis quina és la meva obra preferida de Kant, et diria que la fonamentació de la metafísica dels costums, no la crítica raó pràctica. I després l'article que és il·lustració. M'agrada especialment aquell breu escrit. La ratio cognoscendi de la llibertat és la moralitat. És a dir, preguntant-me què he de fer, descobreixo que sóc lliure. I això és la primera cosa que s'ha d'explicar. Jo descobreixo la meva llibertat en la angoixa, i això són existencialistes francesos segles més tard, de que haig de triar i jo haig de respondre de la meva tria. És en la pregunta què he de fer, no què em ve de gust de fer, no què diu Déu que haig de fer, no què em diuen els altres que haig de fer, què dic jo que he de fer. I aquí és on descobreixo la meva llibertat, perquè sóc jo qui pren la decisió. I evidentment això genera certa angoixa. Però ve d'aquí l'interessant, la segona part de la nota de peu de pàgina. I la llibertat és la ratio essendi
de la moralitat. Què és el que emana la moralitat? La llibertat. O sigui, el deure és no obeeixis a més norma que la que tu t'hagis donat. L'autonomia. Altra paraula que s'ha pervertit. Fer el que a mi em rota, el tanfotisme, no té res a veure amb l'imperatiu categòric. El deure és no obeir a més normes que la que jo m'hagi donat a mi mateix. I aquí és on cal explicar que el que és un imperatiu categòric és que la teva voluntat sigui la teva, que vigilis perquè te la expropiaran. Te la expropiarà la pressió social, te la expropiarà els teus ímpetus emocionals, les teves reaccions. I qui te dotarà de persona, de personalitat, de dignitat? El que quan racionalment tu te posis a pensar. Què és el que fa que la voluntat sigui bona? Independentment de qui vulgui què, qui sigui aquesta persona, independentment què vulgui, què és el que fa que un desig, que la voluntat, sigui correcta? I la resposta kantiana és, qualsevol persona que se posi a pensar en què consisteix que la voluntat sigui bona, és que allò que vulgui per a ella ho pugui voldre per a qualsevol persona. Sigui qui sigui la persona qui ho vol, sigui allò que sigui l'objecte que vol. Està fent un exercici d'abstracció molt gran que es diu raó pura. I això és el que qualsevol persona sap que és el correcte. Quan jo obeeixo a la màxima universalitzable, en imperatiu categòric, no estic fent altra cosa que ser jo. Per tant, el filòsof del deure, en realitat, és el filòsof de l'autonomia. I clar, la pregunta és, però no és paradoxal o aporètic manar la llibertat? No, la llibertat costa. Hi ha un punt de partida que és la possibilitat de ser lliures. I un punt d'arribada és el deure d'arribar-ho a ser. Per tant, el deure kantià no hi és de sadomasoquisme, però sí que implica esforç. Per què? Perquè la servidumbre voluntària, perquè l'assetjos, assetjos a la llibertat, són continus i venen de les teves inclinacions, dels teus interessos, de les teves pulsions, de les pressions socials, costa molt arribar a ser tu. Per tant, és el filòsof de la llibertat i de l'autonomia. I aquest és el veritable deure. Acabo amb aquesta qüestió del deure. Tothom diu, a mi m'agrada posar l'exemple de, si jo dic, demà tinc un dinar de compromís, tothom entén que és un toston de dinar, perquè el dolor del compromís, el deure, no ens agrada. Però vet aquí que després sempre diem, és una professora compromesa, és una persona compromesa, jo volem ser comprometuda. Què seria de nosaltres si no compléssim els compromisos adquirits? I tenim aquesta necessitat de gent que compleix el seu deure, i queda fatal dir, home, no tenies que haver vingut, i queda fatal dir, no, era el meu deure. Però ho has fet per deure moltes vegades. Però també és veritat que s'experimenta cert plaer quan un fa el deure. I aquest és el problema de Kant, que Epicur li diria, digue'm un sol exemple en què puguis dir que has fet el deure per deure i no per el plaer que experimenta fer el deure. I Kant reconeix, el simpàtic i virtuós d'Epicur sempre tindrà raó. Per què sempre hi haurà plaer quan compleixo el deure? Perquè he obeït a la meva voluntat. He satisfet una voluntat, però una voluntat racional. I clar, el deure i la raó estan de capa caiguda. I crec que això explica per què ens va de determinada manera. Cal reivindicar un concepte de deure que no sigui repressió, que no sigui expropiació de la teva identitat. És un concepte d'autonomia racional. M'apropio fins i tot del meu desig, de la meva voluntat. El desig no és pulsió, senzillament. No sé si s'ha entès. Sí, jo crec que a més, crec que ho has dit molt interessant, no? I ho estàs apuntant molt bé. No? Crec que a més Kant, un dels clichés que molt bé has dit al començament, i amb això estaria molt d'acord, és que se l'acusa de ser molt subjectiu, molt individualista, molt anacoreta, no? I tant l'experiència de la llibertat com del deure,
com del pensament i del conèixer, és sempre intersubjectiu, no? I vull anar una mica en aquesta línia. Inclús a la crítica de la raó pura, que apareix aquesta imatge del subjecte transcendental, que és una figura fantasmagòrica, jo recordo quan ho estudiava, no? Que el professor, o la professora en aquest cas, ens deia el subjecte transcendental de Kant és ningú, però som tots. Bueno, què vol dir això? És com una espècie de software que tots portem al cap, que estem programats d'aquesta manera, que tots l'encarnem, però és transcendental perquè és una subjectivitat que forma part de tothom. No? I d'alguna manera el que ve a dir aquesta subjectivitat transcendental és que no sabem si el món és o no com el pensem, però sí que sabem que tots el pensem d'una manera semblant. No? Doncs aquesta forma de pensar d'una manera semblant certes coses és aquesta subjectivitat transcendental. No? Clar, jo vaig caure en la idea de que aquesta subjectivitat en el fons és intersubjectivitat. Per tant, en Kant, l'experiència inclús de la llibertat sempre és intersubjectiva, no? Portant-ho al terreny que has comentat. Et comento això perquè una de les oposicions clàssiques que es fa, sobretot des de la filosofia contemporània, és oposar Kant, el filòsof de la subjectivitat i del deure, per exemple, amb Levinas, amb Emmanuel Levinas, no? El filòsof de l'exterioritat, de l'alteritat, de l'altre, no? Quan, curiosament, un dels primers articles d'Emmanuel Levinas van sobre Kant i fa un elogi molt gran de l'obra kantiana. No? Des del meu punt de vista, Kant i Levinas representen les dues cares d'una mateixa moneda. No? Una que va cap a l'autonomia i l'altra que va cap a la heteronomia, però una porta a l'altra. No? M'agradaria que ens expliquessis una mica això que deies al començament, no? És a dir, de quina forma l'experiència ètica kantiana s'obre cap a l'altre constantment, no està pendent d'ell mateix de complir el deure per sentir-se ell o ella d'acord amb la seva consciència, sinó que aquesta irrupció de la humanitat a dins de la formulació de l'imperatiu categòric, no? Com ens obre cap a l'alteritat. A veure si ho pots explicar una mica més. Sí. Vaig a posar un exemple en el que es veu molt clar per quina raó un mateix és capaç de proclamar una llei moral, recordeu la famosa i bonica frase de Kant de dos coses omplen del meu esperit d'admiració i de respecte, el cel estrellat a sobre meu, el cosmos, i la llei moral dintre meu. De fet, la fonamentació, jo a vegades sempre discuteixo que no fa ben bé una fonamentació, fa una anàlisi de què fem quan fem la pregunta que he de fer, no? Doncs bé, l'exemple que us volia posar és qualsevol persona que es posi a pensar què és la veritat o què és el correcte arribarà més o menys a la mateixa conclusió. Quan qualsevol de nosaltres es posa a pensar què és el que fa que un desig sigui correcte, la resposta és la universalitzabilitat del desig, que allò que vulgui per a mi la pugui voler per a qualsevol persona, sigui el que siguis el que desitgis. Per tant, no discuteixo que això és el correcte, dir la veritat, no torturar, però després entra el meu jo empíric, no el jo pur, que és capaç de pensar que està en mi i que sóc jo, entra el jo empíric, el jo que dic, i si, i comencen els isis, i si torturant una miqueta traiem una informació interessant, i si mentit una miqueta me surto més ben parat, de mi no depèn dir què és la veritat, però sí que depèn de mi decidir si no és la veritat. I vet aquí que jo sé que el correcte és dir la veritat i sóc el primer en no voler-ho fer, perquè no em convé el que sé que és el correcte. I aquest atzucat intern, que això és el que s'anomena un conflicte, explicaria per què sóc capaç de promulgar la llei moral jo sol, sé que això és el correcte, i alhora qüestionar-lo quan no em va bé. Per tant, anem al tema que em preguntaves. Aquest subjecte que és capaç de pensar en què consisteix que la voluntat sigui bona, estic fent una abstracció del meu subjecte empíric, de la meva biografia, de la meva circumstància, i estic posant-me en un nivell de qualsevol ésser humà. I aquesta és la intersubjectivitat. Cada vegada que Kant, en la tercera fórmula de l'imperatiu categòric, diu obra com si fossis el legislador del regne dels fins, està pensant en una comunitat humana.
Cadascú perseguint els seus fins particulars, els seus propòsits particulars. Kant està pensant el pluralisme, perquè estan farts en el segle XVIII de les guerres de religió, perquè Voltaire i Locke ja havien publicat les cartes sobre la tolerància. Estaven farts de matar per un déu i estan pensant com conviure pacíficament persones que no es posaran d'acord en com viure, doncs que es posin d'acord en per què respectar un altre que viu d'una altra manera. I la resposta és perquè és un com jo, perquè és un fi en si, perquè té dignitat i he de respectar els seus propòsits. Per tant, l'alteritat la té dintre, l'autonomia és el nomos de la llibertat, la meva i la de qualsevol altre. Per tant, quan està pensant en què és el que he de fer, està pensant en què és el que a mi no m'importaria que tothom ho fes, no li estic imposant que faci el que jo, però estic pensant en els altres en mi. Per tant, estic contínuament pensant la meva autonomia com l'anomia de la convivència pacífica de les llibertats personals. Per tant, no és en absolut ni indiferència pels altres, ni moltíssim menys està pensant en jo tinc la consciència tranquil·la i me dona igual els altres. En absolut, és un deure autoperfeccionant-se a si mateix mirant de que els altres aconsegueixin les seves finalitats, en què això consisteix la felicitat dels altres. I en això jo me podré autoperfeccionar moralment. No? Bé, hem de ser kantians i ens queden 12 minuts, hem de ser puntuals. Kant seria molt puntual, per tant, amb rigor amb el tema haurem de ser puntuals. Després tindrem 15 minuts per alguna pregunta que vulgueu fer, d'acord? Però, per cert, l'anècdota aquesta de que la gent sabia l'hora que era segons perquè Kant passejava cada dia a les 5 de la tarda és certa, però refereix a un amic. És l'amic que va ensenyar Kant a ser puntual, no? I, de fet, hi ha aquesta biografia de Manfred Kuhn que explica que Kant no es va moure de Königsberg, entre altres coses perquè estava molt apegado, com es diu en castellà, a les seves amistats, als seus amics. Per tant, era algú molt sensible, molt lleial i molt proper. No? Fet aquest parèntesi, hi ha dues preguntes que ens hem de fer abans de donar peu a les preguntes, no? de la gent. I la primera crec que és directa i que es entronca directament amb la situació actual i també amb tot això que has comentat de la intersubjectivitat en l'acció pràctica. No? Què ens diu Kant de la pau perpètua? Perquè Kant té un llibre on a més assaja una espècie de, com de constitució universal o de dret també universal, no? Que es diu la pau perpètua. I ja no només la pau, sinó a més perpètua. No? Què ens pots dir d'això? És un text que en alemany és cap a la pau perpètua i posa aquesta preposició. I comença dient la pau perpètua que jo estic pensant no és la de el repòs del cementiri, en què ja descansen en pau perpètuament, ni tampoc la de tots morts, perquè la guerra no hi ha manera de parar-la. Cap a la pau perpètua és un imperatiu categòric de la política moral acabar d'una vegada per totes, contínuament, amb la guerra. I cita un refrán oriental que val la pena recordar en aquests dies que es toca. Diu, la guerra és dolenta no només per la gent que s'emporta, sinó perquè deixa més gent dolenta de la que s'emporta. Precisament per tot el ressentiment que conrea, per tot el ressentiment i els odis que se van perpetuant. No? Ell deia que el principal objectiu de tota política moral era acabar amb les guerres. Però que això era contínuament un cap a. Per què? Perquè l'humà és un ésser conflictiu internament, ell diu, és un ésser que té una insociable sociabilitat, que per una banda és mamífer i tendeix a necessàriament estar amb els altres, el planeta és rodó, per tant finit, i hem de conviure amb els altres, i per tant tendim a la sociabilitat, però alhora tenim un conflicte intern i amb els altres extern. De manera que la guerra contínuament és un perill, però és un imperatiu categòric del polític, ell per raons de la seva època parla del monarca, erradica la guerra. I la millor manera de fer-ho era creant una confederació nacional d'estats. No? Com que no podien fer, per qüestió d'eficiència, un estat mundial, perquè el problema de les fronteres ja se veia venir, que serien motius de guerres, hem de
avançar en civilització per posar-se-ho cada vegada més difícil a la guerra. I això hauria de ser un indicador de progrés. És un deure del monarca posar-li una trava contínua a la guerra. I el veritable progrés de les nacions és que visquem molts anys de pau, però sempre és un capa. No podem descansar, no podem defallir, perquè els senyors de la guerra sempre intenten recuperar i conquerir el seu terreny. No? I em sembla que és un text que és difícil, el de la pau perpètua, perquè se barregen idees que són molt d'ells, jo crec que no li va sortir un text. Però la idea sí que és bona, és a dir, l'imperatiu categòric del polític és un no rotund a la guerra, però ell no és ingenu, ell no és ingenu. Això calia política de la bona i això calia fer una confederació de nacions i ells estaven somiant amb Europa. Ells somiaven amb una Europa unida on hi hagués la lliure circulació pel planeta. I va fer unes grans defenses en el 18, del dret cosmopolita. El dret a la lliure circulació pel planeta perquè la Terra és de tothom. En aquella època de Revolució Francesa era molt valent dir el que estava dient. Molt bé, ens queden 6 minuts. Tinc 3 preguntes, et demanaré un número de l'1 al 3, però no, perquè et faré la que vull fer, o sigui que, si vols, digues un número, però si no, te la faré igual. I la pregunta per mi és, com és que encara estem parlant de Kant? 300 anys després del seu naixement, 220 anys després de la seva mort, no? Kant, que té 3 obres que es diu Crítica de la raó pura, Crítica de la raó pràctica, Crítica de la raó del judici, que no n'hem parlat d'aquesta, que és l'experiència estètica. Seria molt interessant explorar, no?, de quina manera que entén Kant per estètica en un dels moments segurament de la humanitat més estètics en el sentit d'aparença o d'experiència visual, podríem dir, constant a través de les xarxes, de la imatge que volem transmetre, de la marca que hem de tenir, que ens diuen que hem de tenir, no?, perquè ens hem constantment de projectar, no?, en comptes d'injectar cap a dins, projectar cap a fora, no? Per què encara Kant? Algú que parla de raó, en moments tan difícils de raó. Algú que parla, per exemple, de crítica. No? Parlem molt del pensament crític. Hem de desenvolupar el pensament crític. Bé, i què és el pensament crític? Ui, això és molt complicat de pensar. No? En moments d'intel·ligència artificial, en moments de tecnologia, de raó instrumental, de dificultat de saber què és veritat, què no és veritat, per què Kant? No és una mica anquilosat, això? I sobretot després de la postmodernitat, que si d'alguna cosa ens ha servit o ens ensenya és a sospitar dels metarrelats, a sospitar de les grans afirmacions, de la substància inclús, no? I en canvi Kant constantment apareix, reapareix, no? I mira, està aquí tothom escoltant-te, no? Què té Kant que ens atrapa? A veure... Ja hem començat així, crec que val la pena que acabem així. Vas escriure aquell magnífic text en El País. Hi ha algunes paraules que si les perdéssim ens perdríem a nosaltres mateixos, perquè forma part del nostre ADN civilitzatori i moral. Dignitat, autonomia. Parlant de l'estètica, sublim. Tota la reflexió interessantíssima que fa en la Crítica del judici sobre el sublim, no? La bellesa i el sublim. Hi ha molt vocabulari kantià que forma part, diguem-ho així, del nostre ADN moral, no, no de l'ADN genètic, sinó l'ADN pel qual ens volem caracteritzar. Dignitat, autonomia, fi en si, deure en sentit de compromís, il·lustració, raó. Si oblidéssim tota aquesta impronta kantiana, respecte, perdó, la paraula respecte, la paraula respecte com únic sentiment moral que accepta Kant. Si no tinguéssim aquest vocabulari kantià, estarien al vaivé de les morals històriques. Ell volia, en la seva crítica, analitzar, això vol dir crítica, analitzar detingudament, des d'un nivell de separar-se de l'empíric, què és el que fa que la ciència sigui ciència, què és el que fa que l'ètica sigui ètica, què és el que fa que la religió sigui religió i l'esperança, esperança, i no mera ideologia o mera superxeria. I està
agafant aquesta actitud crítica que no és criticona, que és compromís en voler entendre per a comprometre'm en la transformació del món. No ens coneixeríem si oblidéssim quin concepte de raó té Kant, que és, espero que s'hagi entès després d'aquests minuts, una raó emancipatòria. Coneixem, obrem, ens meravellem, creiem per augmentar les nostres tres quotes de llibertat, per fer un món humà, per apropiar-nos d'un món humà. I, per tant, és una raó que no és una raó pura, humiliant, repressiva, és una raó emancipadora. Coneixem, pensem i obrem per a conquerir la il·lustració. I per això sí que recomano l'article que és il·lustració, el sapere aude, l'atreveix-te a pensar per tu mateix, però no tu sol, eh? Sempre amb altres, en un ús públic de la raó. Segona, perquè va ser el gran defensor de la Revolució Francesa. I la Revolució Francesa va ser un gran moviment que a ell li meravellava, que tot un poble que anava a patir la represàlia se mobilitzés per a gaudir 200 anys més tard, esperem, de la tríada que ells no van poder gaudir perquè van haver de passar per la crisi, per l'època del terror, Robespierre, etc. És perquè va haver algú que, desinteressadament, raó pura, sense interès, va lluitar per uns ideals morals com la igualtat, la llibertat i la fraternitat, que 200 anys més tard nosaltres la vam conquerir. Jo me prenc molt seriosament la màxima de la il·lustració. Atreveix-te a viure en una societat il·lustrada. I què és una societat il·lustrada? Aquella que fa un ús públic de la raó. I què és un ús públic de la raó? Discutir públicament, amb coneixement de causa, col·lectivament, amb els que en saben de la matèria, perquè fan un deure de transferència de coneixement, quina és la millor decisió que hem de prendre. I això és la crítica de la raó de la comunitat. I no és una raó de consens empíric, pragmàtic, sinó els millors arguments que tenim avui, sabent que l'objectiu és l'emancipació, és l'autonomia, perquè això és el que realment implicarà el progrés. El concepte de dignitat. No podem explicar molt bé què és això de la dignitat. Però què és això de la dignitat? Bueno, oblidem-nos de la paraula perquè, efectivament, és molt fosca. Ningú pot definir per quina raó les persones tenen dignitat i les coses preu. Però hi ha alguna cosa ahí que no volem perdre. Bueno, canvia la paraula de dignitat i posa respecte. No sé què respecto. Quan respecte a la persona, què respecto? La seva dignitat. Què és respectar? Mirar atentament. I què és mirar atentament? Que l'humà és la condició de possibilitat de crear valors, de crear món, que està al teu abast, no obeir ordres. Va fer una revolució en l'àmbit de l'ètica perquè va dir nosaltres podem crear la llei moral. No és veritat això que Dostoyevsky va fer dir en els germans Karamazov de si Déu no existeix, tot és permès. No, nosaltres podem establir les nostres normes morals, però les podem oblidar. I per tant, per què tornar a pensar Kant? Per què tornar a reivindicar Kant? No? Per què és el filòsof de la il·lustració? Perquè el concepte de raó és una raó pública, de discussió pública, democràtica. Això s'ha de polir perquè la democràcia que ell pensa no és la parlamentària representativa, és una altra que ell considerava que era populista, s'ha de fer aquestes precisions. Però és un filòsof que continua sent la gran brúixola, entre altres, la gran brúixola de què significa ser humà. I en moments en què ens poden deshumanitzar o podem perdre el human touch, el contacte humà, tornar-lo a pensar és important. I, a més, hi ha una última raó. Perquè ell va dir una cosa que a mi, des del punt de vista de l'ètica, m'agrada molt repetir. L'ètica no és la disciplina que s'ensenya a ser feliços, sinó a ser dignes de la felicitat. I entenem per digne a mereixer-la. I en temps de hipocràcies,
de felicitats malenteses, de consumisme d'experiències que deixen absolutament insatisfets, de compulsivament satisfets, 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 que ens deixen absolutament reprimits, deprimits, però en absolut gaudint del repte d'esdevenir jo i d'apropiar-me del desig, la compulsivitat del desig, per tot això crec que val la pena dedicar-se a Kant. Jo porto, crec que diria que 40 anys dedicat a aquest senyor i és dels pocs homes a qui li he dedicat tanta estona que no m'ha defraudat. Permeteu-me la diferència. Molt bé. Doncs tenim 15 minuts, minutets, per alguna intervenció, reflexió, si pot ser breu, concisa, sintètica, a posteriori, això sí, perquè tothom pugui també participar. No us talleu, endavant, aquí, sí? Hi ha un micròfon? Exacte. Moltes gràcies. Doncs la meva pregunta seria, quina és la diferència entre el que diu Kant i el que deia Jesucrist sobre no facis als altres el que no vols que et facin a tu? Hi ha alguna diferència en això? Sí, sí. T'avançaré que a lo millor en l'acció farien el mateix, eh? En l'acció que faria un i un altre movent-se per, és el mateix. Però això mateix ell ho diu. Diu, lo meu se sembla a la regla d'or del cristianisme, se sembla a la regla d'or de no facis als altres el que no voldries que facin a tu, però és una miqueta més racional lo meu. I t'ho explicaré de dues maneres molt senzilles. La primera, hi ha gent que canvia i dius no facis als altres el que no t'agradaria. I ja estem parlant del que no m'agradaria. Llavors, la gent té gustos diferents. Per dir-ho d'una manera, és una anècdota que els meus alumnes, aquí algun ja m'ho han escoltat explicar, a mi em van néixer al País Valencià i llavors a casa se fa molt d'arròs. I llavors la meva mare, a ella li agradava molt l'arròs. Llavors tractava els altres com li agradava que li tractessin a elles. I per tant, com que a ella li agradava l'arròs, quan anaven a casa seva se menjava arròs. I llavors ella interpretava el deure de fer als altres el que t'agradaria que els altres fessin a tu. Com a ella li agrada l'arròs, ella fa arròs. I jo interpretava aquella mateixa màxima a la manera kantiana. I feia arròs. I a mi no m'agrada l'arròs. Però jo feia arròs perquè sabia que la meva mare li agradava l'arròs. I jo tractava els altres com pensava que als altres li agradaria ser tractats i li preguntava què t'agradaria menjar. Però a mi no m'agrada l'arròs i, per tant, m'agradés o no m'agradés, menjava arròs a casa i en la meva. No és exactament la mateixa norma perquè aquí te fa fer un exercici racional. No com a mi m'agradaria que fossin els altres. No estic parlant dels teus gustos, perquè els teus gustos poden ser rars i diferents als meus. Estic dient, fes un exercici racional. Jo podria voler que això fos una llei universal i pot passar, segona, que a mi m'agradi i ho vulgui per a mi i al mateix temps no ho vulgui compartir i no ho vulgui per a la resta dels éssers humans. Però és un deure que hagi de voler-ho per a ser. Per tant, a nivell de realitat, i l'últim motiu pel qual coincidiríem, però el raonament no. I una última raó. Perquè en el cas del cristianisme la va encertar millor Agustí, Sant Agustí. Estima i fes el que vulguis. I Kant deia, bueno, és que hi ha maneres d'estimar que són patològiques. A vegades, i diu una frase molt bonica, diu, l'amor és cosa del sentiment, no de la voluntat. I jo no puc estimar perquè vulgui, ni molt menys estimar perquè hagi d'estimar. Un deure d'estimar és un absurd. L'amor dels cristians és molt més sentimental, molt més del cor. L'amor en Kant és un amor pràctic, racional. No me l'estimo, però és el meu deure tractar-lo correctament. I ahí està la gràcia per a Kant.
Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Alguna reflexió més? Sí, aquí. Escoltant les crítiques a Kant sobre, bueno, potser sadomasoquista, em fa pensar a on queda el plaer per Kant en tot això. Actuar per plaer és reprochable, perquè el dia que no tinguis plaer no ho faries. El dia que a mi m'agrada fer classes i vaig encantadíssima, i el dia que no, ahí és, el meu deure és anar-hi a fer classe, m'agradi o no m'agradi, i fer-los bé. Ara bé, segona part, segurament ho faig millor si m'agrada. Però, per tant, actuar per plaer és reprochable, actuar amb plaer és inevitable, i actuar amb plaer fent el deure és desitjable. Més reflexions, preguntes? Hi ha dues paraules. Senyores, senyores, també han de fer preguntes les senyores. Aquí era, aquí, estava per aquí. Era aquí, sí. Bona tarda i gràcies. Jo tenia un plantejament. Posem que el món es convenç que ha de ser kantià. Com formem o com transmetem a la gent tot aquest esperit? Com transmetem Kant? Com, bueno, des de la docència, segurament, no? Però com pot arribar tot això? A casa, a les escoles? Jo crec que el primer ensenyament de Kant és que la persona del carrer que visqui profundament la vida, que se prengui seriosament la vida, que indagui en el seu interior, es trobarà amb la pregunta pel deure. I la millor manera d'indagar en l'interior és trobar-se amb referents morals. Permeteu-me l'anècdota personal. El meu pare va saber qui era Kant perquè jo s'ho vaig explicar. I ell era un kantià, per a mi, de primera magnitud. Va ser un referent moral. I jo deia, però pare, per què ho s'ha de fer així? I deia això, perquè és el nostre deure. I això qui ho ha dit? Perquè és un deure. I ell argumentava, i no sabia Kant, però tenia el que anomena Kant l'enteniment moral vulgar del carrer, però cal referents morals. Per tant, l'exemple és el millor que predica, referents morals. Gent que es comporti com Kant mana. De fet, de Kant és la frase, no? Puc ensenyar filosofar, però no filosofia, és a dir, l'exemple de la praxi, sí, del procés reflexiu. No? Sí. Per tant, una és el referent moral. L'altra, no està de més explicar Kant. No està de més explicar Kant. Per a que no hagin de descobrir Kant dues vegades. Les crítiques de Kant ja estan escrites. El que passa que hem de fer un esforç, i agraeixo molt a la Bienal haver-ho fet, fer-ho divulgatiu. Fer de dir, aquest home val molt la pena, literalment, la pena. Perquè fa pena, perquè és feixuc, perquè tal, però bueno, ahir estem intentant fer un esforç divulgatiu de fer que és apassionant i recomanar alguns textos que val la pena de llegir, que podeu llegir perfectament, i un d'ells és què és il·lustració? Resposta a la pregunta, què és il·lustració? No és un text complicat i és un, avui dirien, un subidón de sapere aude, però i després te trobes en què diu, obeïu pel matí, obeïu, estabiliseu les institucions, treballeu, tingueu compromisos. Ara, per la tarda, critiqueu públicament les mancances, les falències, per a millorar-ho. Això sí, cal haver-hi certa estabilitat, perquè la vida quotidiana requereix estabilitat. Va defensar la Revolució Francesa, però no les revolucions. Perquè la vida quotidiana requereix una certa estabilitat, una certa calma, un cert sossegament, perquè contínuament en la necessitat, contínuament en la desestabilització, contínuament en la revolució, no tenim
el sossegament i la calma per a fer anàlisi. I aquest és un tema interessant perquè vivim una societat impacient. I la paciència és la mare de la ciència. Tenim 4 minuts, per tant, concisió, si us plau. Quantes paraules hi ha? 2. A 2, d'acord. A veure si arribem. Hola, jo volia preguntar què pensaria Kant de les presons. O sigui, quina seria la conseqüència pels altres de no seguir aquest seu propi deute? Bueno, aquí hem de dir coses, aquí tocava fer un elogi de Kant, no? I així ho hem fet, però Kant se li pot criticar. Ell va defensar la llei del talió, i no estem molt orgullosos de que defenses això. Per tant, en les presons ell considerava dues coses, la típica que li toca pensar a qualsevol persona que posés a raonar, que és algú es pot equivocar, ha tingut mala sort d'unes experiències que l'han portat per males companyies i, per tant, hi ha una justícia restaurativa, rehabilitadora i, per tant, benestar. Però ell també alhora era capaç de dir que té una frase molt coneguda que és d'una fusta tan torta com és l'ésser humà, res recte pot sortir, ahir el calvinisme d'on ve li fa el concepte de pecat original, el té molt interioritzat, i ell arriba a defensar la llei del talió, que vol dir que un assassí ha de ser condemnat a mort, i per tant ahir haurien d'esmenar-li una mica. Haurien d'esmenar-li una mica. Sí, alguna paraula més? Sí, aquí, venga, rápido. Bueno, yo solamente quería saber cómo se concibe o cómo se puede llevar a cabo estas dos premisas que se han hablado aquí, que son hay que mantener una buena voluntad y mantener también, si cabe, una exquisita moralidad. ¿Cómo se concibe, cómo se puede llevar a cabo desde la base, desde nosotros que somos abajo, al menos yo y los que conozco, mientras o cuando en la cima, y por lo tanto quienes dirigen el curso de nuestras vidas, directa e indirectamente, y de los países, hacen y practican totalmente lo contrario? Sí, us animo a llegir en la fonamentació de la metafísica dels costums, l'inici del llibre és bonic, és fosc, però és bonic, no? Diu, bo, absolutament bo al món, només ho és una bona voluntat. Una bona voluntat. I què és la bona voluntat? Aquella que compleix el deure. Aquí, en aquest moment, és el que haig de fer. I per tant, et contesto molt, molt succintament. Nosaltres hem de exigir una correcció també política i per tant no caure en complicitats de no hi ha res a fer, això està putrefacte. És a dir, no podem perdre l'agència moral de jo treballar-me la meva voluntat moral, però també reivindicar que hi hagi unes cúpules que es comportin decentment. I, per tant, exigint un ús públic de la raó i no un ús populista de la raó, que no és el mateix. I, per tant, fent actes de rebel·lió, que no de revolució, fent actes de rebel·lió, diem... no esteu a l'alçada d'un parlament o un acte públic de la raó i, per tant, reivindicant Kant en l'ús públic de la raó i en la nostra educació. Això per una banda. Però per altra banda, tu m'has preguntat com fer-ho possible. Kant no te permetia tenir tranquil·litat de consciència. Kant no permet narcisos. Kant no te permet dir jo sóc una bona persona. Perquè això significaria un coneixement de mi mateixa que és noumènic. Jo només puc conèixer de mi el que jo m'explico de mi i som experts en autoengany amb tal de quedar ben parats. Per tant, el propi de Kant és contínuament l'esforç per fer una miqueta millor i gens d'autocomplaença, ni en mi ni amb els altres. Fugir dels aduladors. Podem començar per aquí, no? Molt bé, doncs moltes gràcies a totes vosaltres. Moltes gràcies també, Begoña, per aquesta estona. No marxeu, sisplau. Teniu 15 minuts per relaxar-vos, descansar,
aixecar. Teniu allà una revista magnífica a la vostra disposició. Podeu parlar també amb la Mar Rosàs, una de les comissàries de la Bienal, que ha tingut a bé convidar-nos per parlar de cant. Per tant, quan tu has dit gràcies a la Bienal, sobretot és la Mar, que ho ha fet possible, especialista en Derrida, precisament. I res, us convidem a que us quedeu i després a que pugueu gaudir de la xerrada Educar avui, que comença en 14 minuts i 30 segons. Moltes gràcies.